Us venim a presentar un pla que vol garantir que Sant Boi, a l'inici del curs escolar, com us deia abans també, compleixi amb el màxim de garanties possibles, tant des de la perspectiva de la seguretat vinculada a l'àmbit sanitari, com des de la perspectiva de garantir la igualtat d'oportunitats de totes les famílies, de tots els nens i les nenes, i especialment d'aquelles que han estat més impactades per la Covid i que en aquests moments es poden patir situacions de més vulnerabilitat. Aquest paquet d'accions van des d'ajuts directes a les famílies amb menors a càrrec de 0 a 16 anys, al voltant de 170.000 euros, amb ajuts de 200 euros per infant per complir totes aquelles necessitats que hem calculat que estan vinculades a aquest inici, a les necessitats que poden tenir a l'inici del curs escolar. També hi ha un paquet d'ajuts dirigits a joves entre 16 i 25 anys per garantir justament això, el desplegament de tot el curs educatiu, amb la garantia de que puguin gaudir de tots aquests recursos, del tipus que siguin, per fer justament això que dèiem, un curs amb igualtat d'oportunitats. I la innovació també més important en aquest paquet és la creació d'un SAT avançat, d'un servei d'atenció a domicili, específicament educatiu i en l'àmbit del Covid. Una de les preocupacions més importants de les famílies és quan si es donen situacions d'identificació de positius o de nens i nenes amb simptomatologia compatible amb el Covid, quan s'hagin de produir situacions de quarantena o d'aïllaments, els temes de conciliació i d'articulació de la logística familiar. L'altre paquet d'actuacions està especialment adreçats a donar suport als centres educatius tant de primària com de secundària a la nostra ciutat, a l'hora de crear entorns educatius segurs, a l'hora d'implementar totes aquelles mesures, aquelles adaptacions logístiques, tant internes com de l'entorn dels centres, necessàries a l'hora, com deia abans, d'aconseguir aquests entorns segurs. Des de totes les mesures que hem pres millorant i ampliant àmpliament els aspectes de la neteja, les desinfeccions, la gestió de les entrades i les sortides dels centres, entre d'altres, però sobretot aquí vull destacar que també aquestes mesures van adreçades també a generar un efecte multiplicador complementari, que és la generació d'ocupació pública, i contractarem a 14 joves, 14 nois i noies, que crearan un equip de suport als centres educatius, tant de primària com de secundària, a l'hora, com us deia abans, de modificar i d'implementar aquestes mesures logístiques d'adaptació dels centres als requeriments que siguin necessaris per crear aquests espais segurs i preventius a l'hora d'abordar el Covid. Aquest pla d'acció significa que l'Ajuntament invertirà 700.000 euros amb el desplegament de tot aquest conjunt de mesures, tant d'ajuts com de contractacions, i evidentment, la generació, com us deia abans, de 14 contractes nous d'aquest equip que estarà actuant en aquests mesos, en aquests primers mesos de l'inici del curs escolar. Dir-vos també que amb aquest pla que ara us presentem, ja el dilluns el vam presentar i el vam contrastar amb la comunitat educativa, en primer lloc amb totes les direccions dels centres de la nostra ciutat, públics i privats, públics i concertats, tant de primària com de secundària. Vam presentar totes aquestes mesures d'actuacions per si, evidentment, volien incorporar alguna consideració o algun element que vam recollir. I també l'hem contrastat i l'hem compartit amb totes les AMPAs i AFAs de la nostra ciutat, amb totes les associacions de pares i mares i de famílies dels centres de la nostra ciutat, perquè també tinguessin l'oportunitat de conèixer-la en primera instància i d'incorporar aquells elements i aquells suggeriments que creguessin oportú. Això ho vam fer el dilluns, hem recollit tot això. El que us presentem avui ja és el recull final i la presentació final del conjunt d'actuacions que formen part d'aquest pla d'actuació, d'aquest pla de xoc, d'aquest pla extraordinari que, ratifico, té aquest objectiu fonamental de posar tots els recursos necessaris des de l'Ajuntament per garantir un inici escolar, el millor inici escolar possible a la nostra ciutat.